us agraïm la vostra presència. Veureu que han preparat un concert molt bonic, aquests nois i noies de P5. Es nota que es fan grans i que treballen moltíssim. És una feina que la fan molt a gust amb els seus mestres i espereu que la gaudiu moltíssim. Ara baixarem les llums i ells faran la seva entrada. Ells van molt seriosos, ho han preparat, són pres amb moltes ganes i espero que ho disfruteu. A més, avui comptem amb la col·laboració d'aquests nois i noies de 6è, que ens faran de presentadors. I sense més, demanar-vos, si us plau, que silencieu mòbils, que no fos el cas que tinguéssim interrupcions, i dir-vos que el concert es gravarà i que es penjarà en el blog de l'escola, que tothom el podrà veure, d'acord? Moltes gràcies. Que avui ens explicaran una història increïble que ens portarà a mons llunyans i desconeguts pels humans. Però la història que us explicarem comença abans de pujar a la nau, comença molt abans de pujar a la nau. Així és, comença amb el somni d'uns nens i nenes que tornaven tristos cap a casa seva i es van trobar amb una sorpresa increïble. Una sorpresa? Quina sorpresa? Escolteu ben atents que això us agradarà. Les estrelles. Mm-hmm.
I així és com tots aquells nens i nenes van de seguir construir una nau enorme. I ho van posar tot ben a punt. Es van equipar amb els millors vestits especials. I fins i tot van construir un robot. Un robot? Esclar, un robot. A una nau ben equipada no hi pot faltar un robot d'última generació replet de botons que s'apaguen i s'encenen. I nosaltres? Tenim un robot? No, un robot no. En tenim 50. Mira, mira, els robots. I no us descordeu fins que la nai s'hagi detingut completament. Al poc d'enlairar-nos passarem pel costat de la lluna. Oh, que bonica que és la lluna! The moon, com diuen en anglès. Ah, ja veig, ja veig. Tinc el pressentiment de que ara ve una cançó en anglès. Atenció, que ens enlairem! Zoom, zoom, we're going to the moon! Xerra molt i explica mil històries. 4, 3, 2, 1... Amunt! Planeta del mar xerraire.
I dius que no està lluny? A uns 4 segons de distància. 4, 3, 2, 1, amunt, planeta del silenci. Thank you.
Voleu dir que marxem, no? 4, 3, 2, 1, amunt! Un planeta molt divertit, no creieu? Divertidíssim! Però a mi m'ha agradat més el planeta de ser dos ballarins. Quina marxa! Sí, però tot el dia així cansa una mica, no? Marxem? 4, 3, 2, 1, amunt! No, no, no. Falling from the sky.
quanta neu! I els arbres? Plens de boles i llums. Estan decorats com si fos... Com si fos... Nadal! En aquest planeta sempre és Nadal! Nadal? Que bé! A Nadal sempre ens regalen moltes joguines. Poema de les joguines. Acaba aquí. Us agraïm molt que hagueu acompanyat durant tota aquesta odissea sense tocar de peus a terra. Amb el cap més enllà dels núvols. En aquest planeta ens quedarem una temporadeta de vacances, però no ens podem acomiadar sense desitjar-vos... Bon Nadal! Us volem fer un fort aplaudiment per aquests conductors del concert. Moltes gràcies. I no per aquests artistes que tenim unes promeses a l'Escola Bufarà, com veieu. Un fort aplaudiment per ells. Moltes gràcies també a les mestres, al profe de música, a la mestra d'anglès. Crec que també es mereixen un fort aplaudiment, sisplau. Us demanaré que us espereu un momentet perquè ells seran els primers a abandonar el gimnàs, marxaran per aquí, així que ens acomiadem i tot us desitjant-vos unes bones festes. Gràcies.